Un contracte laboral, com qualsevol altre contracte, és un acord entre dues parts. En aquest cas, estarem parlant per una banda de l'empresa i per l'altra banda de la persona treballadora. Aquesta persona treballadora prestarà els seus serveis a canvi d'una retribució. El contracte el que fa és regir aquesta relació laboral i, per tant, fixa les condicions bàsiques amb les quals es desenvoluparà. Quan parlem de condicions, estem parlant del lloc de feina, la jornada, l'horari, però sobretot del conveni. El conveni col·lectiu de referència és important perquè ampliarà i determinarà aquestes condicions. I per tant, és important que cada persona treballadora conegui el seu conveni i tingui accés i fins i tot el tingui consultat. Cal tenir en compte que el contracte laboral mai podrà empitjorar les condicions d'aquest conveni ni tampoc de l'estatut de les persones treballadores. I és molt important que siguem coneixedores de totes aquestes condicions abans de signar el contracte. La darrera reforma laboral del 2021 el que va fer és modificar tots els tipus de contractes, de tal manera que també fixava la presumpció de contracte indefinit. Això vol dir que, en general, tots aquells contractes que signin seran indefinits, a no ser que ens trobem en un dels dos casos concrets de contractes temporals. Un contracte indefinit, al final, és aquell que es perllongarà al llarg del temps sempre que es compleixin els acords que estan contemplats en el contracte i que les condicions de l'empresa tampoc canviïn. En canvi, el temporal és aquell que té una duració determinada. En contractes temporals estem parlant, per una banda, de les circumstàncies de producció, que és aquell que es necessita quan hi ha un augment en l'activitat de l'empresa de producció ocasional o imprevisible, o també quan hi ha una alteració en l'activitat normal de l'empresa i, per tant, hi ha un desequilibri entre el treball normal i el que es necessita. Per altra banda, tindrem el contracte de substitució, com el seu nom indica, és el que es contracta una persona per substituir una altra que tindrà dret a reserva de plaça i, per tant, es reincorporarà. Doncs en aquest temps, entre un i l'altre, estem contractant una persona per fer les seves funcions. Per últim, cal tenir en compte que el contracte també tindrà un període de prova. En les persones tècniques titulades serà com a màxim de 6 mesos. En canvi, les que no tenen aquesta titulació serà de 2 mesos. Aquest període de prova està sent utilitzat per les empreses per acomiadar sense cap tipus de justificació a les persones treballadores de tal manera que burlen la indefinició. Per tant, és un concepte a tenir en compte. Per últim, recordar i, en definitiva, saber quin contracte tenim, quin tipus de contracte tenim i les condicions amb les que es desenvoluparà aquest.